como ya sabéis, todos los años nos gusta poner cierre a los planes de formación y bueno, solemos hacerlo con alguna conferencia de, bueno, pues algún tema que sea de interés en el momento. Este año, además, hemos tenido la suerte de contar con Ricard Martínez, que es el jefe de servicio de transparencia de la Diputación, que, como sabéis, es un servicio nuevo. Y bueno, Ricard es doctor en Derecho por la Universidad de Valencia, es presidente de la Asociación Profesional Española de la Privacidad. Además, colabora con distintas universidades, la Universidad Oberta de Cataluña, la Universidad de Valencia. Ha sido responsable de la protección de datos en la Universidad de Valencia y responsable del área de estudios de la Agencia Española de Protección de Datos. Además, es autor de distintas monografías sobre el tema. Yo creo, por tanto, que vamos a disfrutar mucho de la conferencia de hoy. Y, bueno, después de la conferencia de Ricard, pues haremos un pequeño balance de lo que ha sido este año 2015 de formación. Y bueno, pues veremos unos datos, un pequeño resumen de la evaluación. Y quiero disculpar porque sabéis que estaba previsto y tenéis en el programa que en la clausura iba a estar el diputado del área, pero bueno, ha tenido un problema con un familiar grave y al final no va a poder venir, de manera que os despediré yo. Y bueno, sin más, empezamos con la conferencia. Gracias. Buenos días, buenas tardes. Permítanme o permitidme que os haga una pregunta previa, porque yo siempre nado en un mar de confusiones cuando doy una charla en Valencia. ¿Valencià, castellà? Ambidiestro. Yo, además, es esquizofrénico porque yo siempre llevo los textos preparados en castellano para su máxima divulgación y entonces yo los traduzco literalmente mientras hablo, la qual cosa tampoc és problema. Per tant, si preferiu valencià, valencià. Vinc a impartir una xerrada sobre un tema de caràcter molt nou, però potser per això he preferit fer-ho en un format molt tradicional. És a dir, no hi ha PowerPoints, no hi ha colorins. Crec que l'important en un moment com aquest és el discurs, les coses de les que podem parlar. Jo calculo que estaré uns 30 minuts. En l'assaig eixia per ahir, potser un poc més, un poc menys. Per tant, perdoneu aquesta introducció, però comencem. Jo, en primer lloc, volia agrair l'oferiment per realitzar aquesta conferència en aquesta jornada de cloenda dels plans de formació de la Diputació de València, oferiment que jo trobo una mica immerescut. És a dir, la qualitat humana i intel·lectual dels que em van precedir així obliga a no trair la confiança del servei de formació i de la institució en el seu conjunt, i veureu que estic una miqueta nerviós, donada la responsabilitat. Però jo crec que l'elecció del ponent i el tema que se li encomana al ponent d'alguna manera té alguna cosa de metafòric. En quin sentit? Veureu, la transparència, com el ponent, és una incògnita, literalment. Esperem molt de la transparència, potser també del ponent. Creguem que ens obri un món nou d'oportunitats respecte de la societat. Clar, passa el mateix que tu contractes a un o parles o convenies o portes a un conferenciant expert i saps que ell, en les seues taules, mínimament tindrà una presència digna. El mateix passa en la transparència. El simple compliment de la norma de transparència assegura aquest escenari de tranquil·litat, de presència. Estem complint la norma. Però, clar, normalment esperem alguna cosa més d'un ponent. Volem un ponent que ens il·lusione, que provoque la nostra curiositat, que ens cautive en el seu discurs. Clar, el ponent també ho desitja. El ponent sap que entre això va estar molt bé i jo aquest dia vaig estar ahí, hi ha una diferència particularment significativa, hi ha anys llum de distància. I això passa amb la transparència. La transparència es reivindicarà pel seu exercici, es reivindicarà per la seva excel·lència. Insistisc i insistiré molt al llarg de tota la meva exposició que la transparència és quelcom més que complir una norma. Ser transparent hauria de promoure entre nosaltres algo més, la satisfacció del deure complit, de rendir comptes. I pel que fa al ciutadà, hauria de despertar, hauria de provocar confiança, participació i vinculació.
En la meva xerrada jo tractaré d'abordar la transparència des de 3 punts de vista. El primer, diguem-ne que serà subjectiu, orgànic. El segon, constitucional, no puc trair a la meva formació prèvia. I el tercer, funcional. Però abans de començar, el primer que vull fer és agrair el enorme treball que ha desplegat el personal de la delegació, amb noms i cognoms: Elena Guerrero, Erika Ligorit, Eduardo Coch, Mariana Ureña, que en ausència d'un servei i amb l'inestimable suport de l'oficialia major a través d'Eugenio Fos han suportat la tasca prou dura d'iniciar aquest viatge. A més, amb reptes significatius, com l'entrada en vigor de la llei valenciana, després de la llei estatal, i qüestions com ara els criteris de l'INDIP i l'anàlisi de l'INDIP. A més, m'han de permetre ser egoista i apel·lar primer al servei de transparència. La nostra filosofia de treball serà transversal, al servei de tota la institució, i per damunt de tot, participativa. I és precisament perquè serà participativa que he volgut fer un primer experiment de participació amb el propi servei. I aquest experiment està molt simple i alhora molt complicat. Jo li he preguntat als companys: què penses que és la transparència? Bé, pot parecer una pregunta simple, però la veritat és que és una mica aterradora, genera vèrtigen. I aquí els companys, Fermín Cerezo, Eugenio Fos, Sergi Vilata i Juanjo Frontera, han estat ambiciosos i contundents. Per començar, el títol d'aquesta intervenció, el valor públic de la transparència, naix d'aquesta pregunta. I haurem de coincidir en què ho resumeix tot amb molt poques paraules. El meu equip m'ha dit que no hi ha que parèixer transparent, que hi ha que ser-ho, i que això demana una feina consciençuda, a consciència. A més, la transparència, des del nostre punt de vista, és tota una empresa, i quan parla d'empresa no parla d'un negoci, parla d'empresa en el sentit de les novel·les d'aventura del segle XIX. És un viatge al centre del nostre univers corporatiu, que no és sols costos, esforç i inversió, és quelcom més. És una oportunitat de posar en valor allò que fem, de pensar en allò que fem, de presentar a la ciutadania una imatge nítida de la nostra tasca i de recuperar la ciutadania, recuperar la seva confiança, el seu sentit de pertinença a la polis, a la comunitat. Per tot això, considero fonamental que vosaltres i que jo, que tot el personal al servei de les administracions públiques, es comprometa amb la transparència i que ho faci sense por. I hem de fer-ho sent capaços de marcar la diferència, aportant un plus de valor social i democràtic en el desenvolupament de la nostra tasca. Com comprendran, la gent del servei és molt inquieta i no es queda aquí. Em va dir alguna coseta més. Em va dir que la transparència és compromís amb la ciutadania, que la ciutadania ha d'accedir a tota la informació i que això implica rendir comptes. A més, no ha de ser de qualsevol manera. Hem de ser accessibles i comprensibles. Hem de superar la frontera digital, l'escletxa digital. Hem de posar el ciutadà en el centre de la nostra feina. I aquesta tasca situa la transparència, en la meva opinió, en el mateix nivell, en el mateix valor públic que els principis constitucionals que inspiren l'acció de l'administració i del govern. El Servei de Transparència, el nostre equip, el de la Diputació i els ajuntaments, ha utilitzat sovint, en la resposta a la pregunta, la paraula democràcia. El dret del ciutadà a saber què es fa amb els seus vots, però a més no ho ha formulat de manera teòrica. No, ho ha formulat com un imperatiu categòric, com una necessitat imperativa. Es tracta d'un canvi de mentalitats en les quals el ciutadà i l'administració ha d'aspirar a obtindre resultats reals. No és prou en ser transparents, és important involucrar el ciutadà. En aquesta xicoteta enquesta, que és, insistisc, el primer del que espera que siguin molts experiments de participació, per als quals esperem comptar amb tots vostès, a mi m'ha donat un cert vertigen, perquè en les respostes dels meus col·legues estan pràcticament tots els temes que jo abordaré avui en aquesta xerrada, però sobretot expressa compromís i il·lusió. I és una il·lusió que ens honra, que ens il·lusiona i que a mi personalment, he de ser-lo sincer, em fa una mica de por. Tindre un equip tan compromès, en idees clares, en aquestes capacitats,
em fa pensar que tot anirà bé i sàpiguen vostè que les coses que es facin bé seran per l'equip, les coses que es facin mal seran per mi. Però sobretot el que expressa són emocions valuoses, que segur que tots trobarem i que tots coincidirem en elles i que podrem fer aflorar en el conjunt de l'administració local de la província, per tal de fer alguna cosa més que complir la llei. Aquesta manera de sentir la transparència i el govern obert és a la que vaig a dedicar la meva intervenció. Els dia que anava a parlar de la dimensió constitucional de la transparència. La primera qüestió en el plànol del valor constitucional de la transparència és que el legislador, els legisladors, sistemàticament han situat el marc de la transparència en l'article 105b de la Constitució. Aquests articles, que vostès coneixen bé, que tots hem estudiat algun dia per preparar l'oposició, que va donar lloc a una part de l'article 35 i a l'article 37 de la llei 3092, en el seu moment, en l'any 78, era un article molt innovador. A ningú li s'havia acudit la possibilitat que amb certes limitacions els ciutadans pogueren accedir als arxius i registres públics. Però, en la meva opinió, és un anclatge erroni, per qüestions que es diré. De fet, és el primer paràgraf de l'exposició de motius de la llei 19/2013 la que situa en el seu veritable context el valor públic de la transparència, el valor constitucional de la transparència com a garantia d'una societat democràtica. Es llisc. Diu la norma: la transparència, l'accés a la informació pública i les normes de bon govern han de ser els eixos fonamentals de tota acció política. Únicament quan l'acció dels responsables públics es somet a escrutini, quan els ciutadans poden conèixer com es prenen les decisions que els afecten, com s'usen els fons públics o sota quins criteris actuen les nostres institucions, podrem parlar de l'inici d'un procés en el que els poders públics comencen a respondre a una societat que és crítica, exigent i que demana la participació dels poders públics. Per tant, allò que està en joc en la transparència és quelcom més que un ciutadà puga consultar una web i veure allí una sèrie d'informació. És quelcom més que un ciutadà puga accedir a informació pública. És prou més. De fet, el que ens juguem és adaptar els principis del nostre ordre constitucional al segle XXI. Estem en campanya. Tots estem escoltant allò que es diuen en els discursos electorals i sistemàticament es parla de la reforma del nostre ordre constitucional. Dia sí, dia també. Fins i tot en algunes coses que ens afecten. Però no es parla d'una cosa molt més senzilla, que s'ha fet en tots els estats constitucionals, i és reinterpretar la Constitució d'acord amb el context en el que vivim. I clar, nosaltres vivim, diu l'article 1 de la Constitució, en un estat social i democràtic de dret en el que la sobirania nacional resideix en el poble. És a dir, és un model pactista, tradicional en termes constitucionals, en els que hi ha un contracte entre el ciutadà i l'administració, entre els governants i el ciutadà, que en la situació actual, en les condicions socials actuals, hauria de construir-se de baix cap amunt i no a l'inrevés. No es tracta d'un manament buit de contingut. L'article 9.2 de la Constitució diu que els poders públics han de fer el possible perquè les condicions d'igualtat, perquè la garantia dels drets siga real i efectiva, i fins i tot parlen de facilitar la participació de tots els ciutadans en la vida política, econòmica, cultural i social. Com poden veure, el legislador tenia altres anclatges constitucionals. Es va limitar al 105b, però hi ha alguna coseta més de la que parlar. Però és més, normalment hem construït el model de democràcia representativa sobre la base d'un principi bàsic. Cada 4 anys fem un debat públic, escollim uns representants que respondran davant del poble d'aquí a 4 anys. Ni més ni menys. Però aquesta democràcia està en crisi. Crec que no descobrisc Amèrica. Crec que tots sabem que la democràcia purament representativa està en crisi. Que la societat, d'alguna manera, està farta, que no pot esperar 4 anys. Que la societat demana respostes per allà, o si em permeten l'expressió col·loquial, para ayer. Per tant, ara que es parla tant de crisis constitucionals i de reforma, és el moment de rellegir les coses des de la pròpia Constitució. I és aquí on, en la meva opinió, quan parlem de transparència, no hem de parlar de l'article 105b de la Constitució, sinó que hem de parlar dels articles 20 i 23 de la Constitució. L'article 20 no regula sols la llibertat de premsa, ni de creació científica i tècnica. No. Tots som titulars del dret a rebre informació de l'article 20. Tots. I és aquí
on de manera natural hauria de situar-se la transparència. Perquè ha dit el Tribunal Europeu de Drets Humans i el Tribunal Constitucional espanyol que el dret de l'article 20 aprofita per a una cosa molt concreta, per a la formació de l'opinió pública lliure. Per tant, el dret de l'article 20 incorpora els drets naturals relacionats amb la informació del subjecte, del ciutadà, amb la fixació dels seus criteris i amb la pròpia participació. Només el ciutadà ben informat té opinió. Només el ciutadà ben informat participarà democràticament. Només el ciutadà ben informat actuarà de manera crítica i responsable. Però, a més, l'article 23, quan parla de la participació en els assumptes públics, no el poden llegir només com si es tractés d'una aproximació a la participació en els assumptes públics merament representativa i electoral una volta cada 4 anys. La participació activa en els assumptes públics pot fer-se ja de moltes maneres. I és aquí on hem de recuperar, i perdonen, la retafila de normes que jo vaig anar citant, no puc trair, insistisc, a la meva formació, un principi bàsic del Codi Civil espanyol. El Codi Civil diu, escolten, les normes s'han de reinterpretar atenent a la realitat social del moment en què aquestes han de ser aplicables. I avui en dia, el moment en què han de ser aplicables és el moment d'una societat hiperconnectada. És el moment de les xarxes socials, de les webs, de Facebook, de Twitter, de les aplicacions mòbils. Per tant, disponem de capacitat i tecnologia per fer viables 3 objectes, o 3 objectius. El dret a saber, la rendició de comptes, el dret a participar. I per a tot això tenim eines. Per tant, avui en dia, el número de persones, pensen que haguem de tindre una democràcia a la grega. Seria impossible. En la democràcia grega, en l'assemblea, en l'àgora, reunien 2.000 persones, tenint un bon bollit, però arribant a algun tipus de criteri. En Roma, que n'eren uns quants més, la representació era per centúries, i es reunien les centúries, i algú feia de portaveu i hi havia alguna manera de participar prou directament en la república. Avui en dia diríem, això és impossible. Això és impossible en una societat tradicional sense mitjans tecnològics. Avui en dia tenim mitjans tecnològics. El nombre de persones, el temps, l'espai o el paper ja no són ni impediment ni excusa. I aquí és on tenim que integrar la filosofia de la transparència i del govern obert. No es tracta d'una operació cosmètica de compliment normatiu, és alguna cosa més. No es tracta de fer pàgines web que després ningú consultarà. Crec que hi ha que buscar alguna cosa més, hi ha que comprometre's amb l'essència de la democràcia. Veuran, Benjamin Constant, en un assaig, comparava la llibertat dels antics, la democràcia dels antics, amb la dels moderns. I dia pràcticament això que els estava dient jo. En la democràcia clàssica, en la democràcia de les polis gregues, en Atenes, tot era públic, tot passava de portes cap a fora. Per què? Perquè, com que la ciutadania, a més, allí era limitada, els ciutadans eren una casta molt concreta, no eren ciutadans les dones, no eren ciutadans els estrangers, els metecos, no eren ciutadans els esclaus, tu al final, en qui havia de decidir, t'anaves a creuar de manera peripatètica pel carrer, comprant, en l'àgora, i per tant tota la participació democràtica era cap a fora. Tot el món sabia tot. I tot el món podia discutir sobre tot. En canvi, diu Benjamin Constant que la seva democràcia, la democràcia representativa del segle XIX, la que fins ara està la nostra democràcia, era un model essencialment privat. El que feia el ciutadà era conformar la seva ideologia en la intimitat, en els seus amics, en casa, en família, i després anava, votava, elegia representants i d'aquí a 4 anys ens tornarem a veure. Com a més, els representants no estan subjectes i no han d'estar subjectes a cap manament imperatiu, van a respondre únicament entre ells, és a dir, en les discussions parlamentàries, davant del poder judicial i, insistisc, en el millor dels casos, cada 4 anys davant les urnes. Però, clar, en l'any 2016, que ara anem a inaugurar, jo crec que torna, de la mà de la tecnologia, l'oportunitat de renovar el contracte social. I en aquest contracte social que ens estan demanant, la ciutadania és informada en temps real. Els representants responen i rendeixen comptes. I, sota certes condicions de seguretat jurídica, la veu de la ciutadania pot i hauria de ser escoltada en temps real, en un model que està evolucionant de la pura representació al govern col·laboratiu. Una volta establerts els valors essencials,
toca reflexionar des del punt de vista dels que estem a peu d'obra. Perquè tot el que jo els he dit, des d'una perspectiva teòrico-constitucional, està molt bé, però ara hi ha que posar-se el mono i fer això possible. I a nosaltres, als que treballem en la funció pública, ens toca fer una feinada en aquest sentit. Tenim que aterrar els conceptes, fer-los viables, traduir els valors i principis constitucionals a la pràctica. I això, no ens anem a enganyar, no és un objectiu fàcil. No ho és en absolut. En primer lloc, perquè la transparència s'ha incorporat en el que jo crec que comença a ser un clàssic de la legislació espanyola quan afecta a tecnologies de la informació. El legislador enfoca la publicitat activa de la mateixa manera que ja va fer amb l'administració electrònica i el portal de transparència d'una manera que jo definiria com a creacionista, com a genesíaca. Veuran, ho dic en el major dels respectes, no pensen que estic fent burleta, però en realitat la concepció del legislador respecte d'aquestes qüestions tradicionalment és com la de Gènesis 1. És com si l'exposició de motius diguera: en el principi va crear el legislador l'administració electrònica i la transparència, i l'administració estava desordenada i buida, i les tenebres estaven sobre l'abisme, i l'espírit del legislador es movia per damunt de les aigües, i va dir el legislador: siga la llum. I la llum va ser. El legislador actua així. El legislador no sempre té en compte la realitat palpable del dia a dia. No és prou amb legislar. La dotació de mitjans dels municipis, pel que fa a personal i recursos, dificulta extraordinàriament aquesta manera d'entendre les lleis, com si les coses es pogueren fer a soles. Veuran, s'han mantès distintes reunions per la delegació amb el diputat Berto Jaramillo al cap, acompanyat de personal de suport, assessor i tècnic, i hem arribat a algunes conclusions. Conclusions que, a més, han refrendat una enquesta que en aquests moments estan fent els municipis i que ja han contestat 123 municipis. Saben què diuen tots? Que es falten recursos humans, que es falten recursos tècnics i que requereixen formació i guia pràctica. Sistemàticament, tots els municipis, els que estan al 10%, els que no han complit, els que estan al 50%, tots diuen el mateix. I clar, aquest és el nostre primer compromís com a servei, fer viable això que avui pareix impossible, tractar de vehicular l'arranc dels portals municipals de transparència proporcionant mitjans o usant mitjans que tinguem al nostre abast, oferir suport tècnic i humà en la mesura dels nostres mitjans. En la pràctica, i seré sincer ara que no m'escolten els companys del meu servei, i si estan aquí que es tapen les orelles, tractarem de treballar al 120%, tractarem de donar tot allò que siguem capaços de fer. I per això inaugurarem línies d'atenció i suport directe telefònic i online, i sempre que es puga directe, físic, pràctic. Anirem fins on la imaginació ens porta, perquè ens embarquem en aquesta aventura amb la convicció que és possible. No vull deixar passar l'ocasió, de nou, d'agrair al Servei de Formació la seva implicació en aquesta matèria. Des de pràcticament el primer dia de la nostra incorporació al nou servei, l'atenció de l'equip directiu en aquesta matèria ha estat la màxima possible. I la prova la tenen que jo avui estic aquí parlant de transparència. El desenvolupament de la transparència, a més, i canviant de tema, exigirà el desenvolupament de metodologies que ja coneguem i que de nou recuperarem. Recuperarem paraules com ara implementació. Els sona la paraula implementació? L'hauran gastat 2 o 3 milions de voltes quan va vindre la protecció de dades i la tornaran a gastar de nou en la llei d'administració electrònica i la tornaran a gastar de nou a l'aplicar l'ENS i constantment la paraula implementació és una paraula de moda que si algun dia tenim la força d'organitzar-nos, quan fan aquesta votació de la paraula més important de l'idioma castellà de cada any, sortirà la paraula implementació, segur. El cas és que això, aquestes metodologies, ens obligaran de nou a fer un diagnòstic. Ens obligaran a mirar-nos cap a dintre, a localitzar la informació, a classificar-la. Si la nostra organització és complexa, aquestes metodologies ens obligaran a identificar stakeholders, persones que tinguin la capacitat de dur a terme un lideratge col·laboratiu en la gestió del coneixement. Les normes, a més, defineixen principis ineludibles que tots coneguem, la major part dels quals ja els coneguem, de la llei d'administració electrònica. Ens diuen que la informació ha de ser clara, estructurada, entendible. Es diuen que hem d'utilitzar formats reutilitzables, que hem de garantir l'accessibilitat de les persones amb necessitats especials, que hem de ser interoperables,
que la informació que proporcionem no ha de ser qualsevol, no ha de ser la primera que tinguem a l'abast, ha de ser una informació de qualitat. En un portal que, a més, ha de ser usable, on la informació ha d'estar identificada, localitzable. No està mal, com a objectius que ens posa el legislador. I, a més, hi ha coses que no diu el legislador, però que estan ahí. La neutralitat tecnològica, la seguretat, el respecte dels drets, tot això influirà també. Això no significa necessàriament ni complexitat ni sofisticació. El que demana és que fem un diagnòstic ajustat a les necessitats de la concreta administració a la que afecta. Ni el volum de la informació, ni la tipologia, ni els gestors o programes en la que es genera i tracta seran els mateixos en el meu poble que en la Diputació de València. L'aplicació dels principis de la llei ha de ser contextual i ha d'ajustar-se a les necessitats de cada administració. I, per tant, el que no podem fer és aplicar esta norma o afrontar esta norma des d'una perspectiva d'una por irracional a que tot això que allí es diu és impossible. Costarà més o costarà menys. Serà complicat, serà difícil, però la paraula impossible aquí no s'aplica. En aquesta fase de diagnòstic, en la que el que farem pràcticament serà puntejar quines coses existeixen, on estan i com les usarem, pot ser, i ho hem detectat ja, que algunes caselles es queden sense marcar. Hem detectat, curiosament, en els ajuntaments que això es provoca una mena d'angoixa vital. És que l'INDIP diu que he de posar això i jo això no ho tinc. És que la llei m'obliga a dir i això no ho puc dir. No, mire, allò que no tenim, perquè no tenim obligació de tindre-ho, hem de ser transparents i dir que no ho tenim. Tampoc passa res. El que ens estan dient és que hem de ser transparents respecte d'aquelles coses que tinguem. Per tant, no ens hem de preocupar de complir aquesta norma com si fos una retafila de coses que hi ha que marcar totes les creuetes ràpidament i quan ja estiga tot fantàstic. No. Si vostè no té obligació, no ho tindrà. I si té obligació i no ho ha fet, doncs ho haurà de fer. Però no es pare per això. Clar, una volta superada, la fase diagnòstica és que haurà abordar la implementació del portal. I aquí jo els demane fer un xicotet esforç. Posar-se en la pell de l'usuari. El portal de transparència es desenvolupa i dissenya per al que llisca algú. No es fa exclusivament des de la nostra perspectiva. Perquè si des de la nostra perspectiva, doncs està fàcil, no? Capítol 1, capítol 2, capítol 3. Però això què és? S'hauríem de pensar que és el ciutadà el que ho ha de llegir i l'únic enfocament possible està al servei del ciutadà. És possible que després d'un esforç tinguem el portal, però a partir d'aquí entra un concepte que tots manegem de nou, manteniment. L'obligació de publicitat activa és una obligació proactiva. A més, un bon manteniment permet diluir l'esforç en el dia a dia. Tots coincidiran, o haurà tingut l'experiència, jo l'he tinguda, de les presses per complir la norma i el volum de feina que suposa tindre-la que complir perquè hi ha que complir-la i tinc que trobar-ho tot. La bona transparència serà la que permet que dia a dia les cotxes vagin pujant de manera natural, en xicotets esforços que donen un conjunt. Si ens anem a esperar cada volta que falten 6 mesos per a que acabem a final d'any i podria ser molt complicada. I aquí jo vull traslladar-los dos preconcepcions, que ara sí, és dir que no tenen per què ser absolutament compartides per ningú dels que estan aquí. El primer és que la transparència ha de ser interna i externament participativa. Què vull dir amb això? Que hi ha que implicar a l'organització, hi ha que implicar a les nostres companyes i companys. Han de ser els primers en opinar, en implicar-se, en sentir la transparència. I també hi ha que implicar la ciutadania, que ha de poder proposar, opinar, criticar la nostra tasca. Aquesta doble dimensió participativa respon a la filosofia democràtica que en realitat inspira el principi de transparència. I, a més, des d'un punt de vista egoista, ens ajudarà a aportar valor. La segona preconcepció és que la transparència no pot estar al servei d'un concurs en el que el premi siga estar més amunt o més avall en un índex concret. Per això dic que potser no ho comparteixen. Veuran, eixir bé en l'ITA o en l'INDIP és una cosa valuosíssima, especialment quan això deriva d'un compromís ferm en la transparència.
perquè en aquest cas és un resultat natural. Ara, si de lo que es trata és de muntar un escaparate per a que un avaluador vinga, marca unes creuetes i diga que estem el que fa 7, el que fa 8, el que fa 15, i això dona un resultat polític positiu, està molt bé, però serà l'èxit de la buidor, de lo intrascendent, de lo inútil. Serà un èxit que es definirà fins a que la pròxima volta hagi de vindre l'avaluador. I tornarem a córrer. Per tant, els avaluadors externs, els concursos d'aquesta classe estan molt bé, però quan accedim a ells com a fruit d'un treball planificat, diari i valuós, no corrent per no sortir mal. I en aquest sentit, els he d'advertir contra aquells que van explotar la seva ansietat i puguen proposar-los precisament això, muntar-los un portal que complirà amb allò que el tercer es demana, un portal que satisfarà al polític o al titular de premsa d'aquest dia. Jo no tinc res contra els negocis d'aquesta mena, que són lícits i, a més, poden ser molt professionals, però han d'assegurar-se en qui inverteixen els diners dels ciutadans. Han d'assegurar-se que no sigui la fundació o la revista que aprofita de la moda i de l'ansietat en transparència per fer el seu negoci. I, a més, tinguin en compte una cosa fonamental. Si s'impliquen en un tercer, si obtenen el suport d'un tercer, impliquen a la seva gent, impliquen al personal. Perquè si no ho fan així, si algú ve de fora i ho fa tot i no hi ha una implicació del funcionariat, del personal de l'administració, és altament possible que la transparència passe per la seva organització. Però jo els asseguro que la seva organització no passarà per la transparència. Finalment, en aquest breu repàs al desenvolupament i implementació de les polítiques de transparència, he de referir-me al que segurament serà el coco, el dret d'accés a la informació, el repte que tots, d'alguna manera, ens preocupa. És un repte que es preocupa perquè, primer, absorbeix l'antic dret d'accés als arxius i registres públics de l'article 37. I tot i que ara no hi ha que motivar, és altament probable que ens trobem en supòsits tradicionals, antics, en el que qui accedeix té un interès legítim, i a ser possible que ho diga perquè això ens ajudarà a interpretar què li hem de donar i com. Però en qualsevol cas, això ens plantejarà molts esforços. Ens obligarà a ser rigorosos, tindre un model de gestió adient. Recorden que hi ha un termini d'un mes per contestar, que a més diu la norma, bueno, tens el termini d'un mes tret que siga complex, en la qual cosa tu li has de notificar a la gent que vas a usar un mes més, vas a contestar en 2 mesos. Però ja ha dit el Consell Estatal de Transparència, però ojo, comuniqui-ho vostè abans que passi el primer mes, perquè l'administratiu ho sàpiga. Saps que es pot complicar perquè si hi ha interessos de tercers has de notificar al tercer perquè el tercer comparega i alegue. Saps que potser entra en conflicte en altres drets i per tant els has de balancejar. I per tant, això generarà dificultats tècnico-jurídiques. En particular, a tot el món li causa pavor la qüestió de la protecció de dades. Jo crec que no han de tenir-ne por, almenys no han de tenir-ne tanta por com sembla. Això ho afrontarem tots amb criteri. Aplicarem allò que ja sabíem. Aplicarem el que ja estan dient les autoritats de protecció de dades, que ja estan dient coses, les 3 que hi ha a Espanya, i els consells de transparència. I segur que tenim que reinterpretar alguna teoria com la de l'interès legítim o tenim que abordar, que ja s'està abordant, conceptes com ara el d'informació accessòria, auxiliar o de suport, que està discutint-se quina part d'aquesta informació es dona i quina no, o què és una informació voluminosa. Però tot això ja està sent objecte d'estudi. I pel que fa al servei, els asseguro que estendrem al dia en tot allò que s'estigui discutint i concloent en aquesta matèria. Però existeix finalment un obstacle, que en la meva opinió és sense dubte cultural. Veurà, qui els parla no és un convers de la transparència. Jo convençut estic, però no sóc un il·luminat. I en aquest sentit he de ser conscient que la transparència generarà dificultats. Al final és una miqueta més de treball en unes organitzacions que ja estan saturades, que tenen les plantilles disminuïdes i que porten suportant 4, 5, 6 anys de desinversió. Per tant, soc conscient que molts pensarem en els costos de la transparència. I de fet, no fa molt, jo feia una compareixença parlamentària davant les Corts per parlar de transparència i el que em preguntaven els senyors diputats és: i això quants diners costa?
Quants recursos s'han de posar? Això demana inversió. Clar, jo als senyors diputats, i ara aquí es dic el mateix, certament, els drets fonamentals tenen un vici molt lleig. Jo no conec cap dret fonamental que sigui barat, però tenim un sistema de drets fonamentals. Però hi ha una altra qüestió, i és, vostè ha pensat en el retorn? Perquè és que potser això que estem parlant de la transparència és una inversió, és un cost, però té algun retorn. Perquè, quin és aquest? Perquè és que transparentar la nostra casa implica moltes coses. Obliga una tasca d'introspecció. En la implementació, en el diagnòstic, jo he de pensar en la meva informació, en com la tracte, en com la catalogue, en com la classifique, en quins són els circuits de gestió. És possible que d'això no isca ninguna millora? A mi se'm fa estrany. Jo crec que segurament de l'anàlisi vinculat a la transparència alguna cosa aprendrem, alguna millora eixirà. Perquè transparentar una administració suposa el repte d'acceptar el descobrir i el descobrir-se. Pensar en qui som, en què fem i en com anem a ensenyar-ho. Però, a més, ens ofereix un repte inestimable, que és recuperar el nostre orgull. Estic parlant de demostrar a la ciutadania qui som i què fem, d'ensenyar, a veu en crit si fa falta, que som servidors públics, que cada dia ens deixem la pell en el nostre lloc de treball per a tenir una societat millor. Això també és transparència. La transparència també ensenyarà a la societat allò que fem. Perquè nosaltres no estem allunyats de la ciutadania, nosaltres som ciutadania. Treballem amb la ciutadania i per a la ciutadania. I en aquesta aventura anem a posar en valor allò que és públic. I si apostem per una cultura de transparència i de participació, haurem de començar internament. I en aquest sentit jo vull dir-los que els companys i companyes que en ajuntaments, que en diputacions treballen en transparència, no són la unitat d'assumptes interns, ni tenen el menor desig de ser-ho. No són qui va dir com es treballa o es deixa de treballar. Són aquells que van a ser el catalitzador que posa en valor el nostre treball del dia a dia i que permetran exhibir-lo davant la ciutadania. I aquí, els que tenim la condició de servidors públics, hem de jugar un paper que en la meva opinió és crucial. Som el suport necessari per desenvolupar les eines per a la informació, el rendiment de comptes, la rendició de comptes i la participació. I aquí, i ja vaig acabant, és on toca fer-se una pregunta, segurament des d'un enfocament funcional, molt bàsica, molt fundamental, molt senzilla. I la transparència, per a què? En la meva opinió, la transparència és per a ser millors. Com que obliga a aquesta mirada introspectiva, com que obliga a agarrar els articles 6, 7 i 8 de la llei nacional i 9 de la llei valenciana i veure què tenim i què no tenim i com ho tenim i com ho faig, amb tota seguretat, això comporta un repte. Qui hagin abordat el repte de complir la transparència, sense pensar ni per un segon en fer un anàlisi de la seva manera de gestionar allò públic, segurament s'equivocaran. Potser no, però jo penso que sí. Per a què la transparència? Per a rendir comptes. Perquè rendir comptes és un pilar fonamental de la democràcia i el seu primer instrument és la transparència activa. No se pot rendir comptes sobre allò que no se sap. I per tant, per a poder rendir comptes, hem de fer transparent allò que fem. Els gestors públics no són propietaris de res. Abans que treballadors, abans que funcionaris, hauríem, en la meva opinió, de ser servidors de la res pública, servidors d'allò públic. La transparència no és una qüestió sols del polític, no és un objectiu del polític. Ha de permear tota l'organització administrativa, en totes les categories, en tots els àmbits. La nostra tasca està subjecta a l'escrutini públic. De manera que, si la responsabilitat es dilueix, si no empoderem a tota l'administració del nostre compromís de transparència, la més petita de les corrupteles s'expandirà com les ones d'un maremot. Segur. Serveix la transparència per promoure una ciutadania activa i posar en valor lo públic, finalment. Moran, fa uns dies jo vaig assistir a una conferència sobre el dret a saber on es debatia aquesta qüestió. I des d'una perspectiva filosòfica molt elevada, algú concebia la ciutadania com si fos un ens independent, abstracte, dotat de voluntat pròpia. La idea bàsica era: l'administració ha de ser transparent. Si després els ciutadans no es mouen,
Si no va anar a la web, això és el seu problema. Jo ja he fet allò que havia de fer. Però és que els estudis sobre garantia i eficàcia dels drets fonamentals no diuen això. Diuen que els drets fonamentals no funcionen si no hi ha una mínima activitat promocional. Per tant, no és prou amb editar un portal. És cal promoure una nova cultura participativa i de control ciutadà, una cultura de govern obert i col·laboratiu. I tinc un exemple molt bàsic, però em va passar alguns mesos i de quan en quan li pega voltes. I és que em contaven que a l'eixir de la UCI d'un hospital, una persona li dia a la infermeria: miren, en lo que jo he criticat els impostos i ara me n'adone que els impostos m'han salvat la vida. Literalment dia això. Clar, la qüestió és que el particular, la ciutadania, almenys fins ara, no ha incorporat el valor de lo públic a la seva economia domèstica. Per al ciutadà, la renda real, els diners que té, són els que guanya. No compta carreteres, no compta serveis públics, no compta educació, no compta salut. És com si això no fos un ingrés. Això, com és gratis, no importa. Què vull dir amb això? Que, evidentment, aquesta incapacitat per a incorporar el valor de lo públic a aquesta noció tan bàsica com és l'economia domèstica, el que genera o el que demostra és una carència absoluta d'interès sobre com es gestiona. I el desinterès sobre com es gestiona és la porta oberta a la corrupció. Per tant, no és prou ser transparent. És una cosa bilateral. No es tracta de que el ciutadà tingui una mapa de la despesa de l'administració. No, jo crec que es tracta de posar en valor l'acció pública, de que qui està en el territori sigui capaç d'apreciar el nostre esforç, de que la interacció amb l'administrat, amb el ciutadà, siga productiva. No crec que hi hagi res roïn en això. Jo crec que una ciutadania activa i compromesa en la transparència generarà una societat més responsable i democràtica. I permeten un altre exemple. Quants botellons coneguem? Saben els que organitzen el botelló el que val la neteja d'aquest botelló? Arribarà algun dia en el que alguna persona, abans de decidir tirar per terra tot el que està consumint en el botelló, pense que probablement hi ha 2 beques d'estudis universitaris que s'estan perdent per els costos de netejar aquest carrer? No sé si passarà, però ja m'agradaria que passara. Ja m'agradaria que la gent fos conscient de quin és el valor de moltes coses públiques. Finalment, la transparència crec que és necessària per a una democràcia participativa. No es pot quedar en una simple informació. El valor substancial, insistia, que aporta el dret a la informació és promoure el debat, l'opinió pública lliure. I si no, la democràcia representativa que vivim s'esgotarà. Veuran, que sapiguem que s'administra millor o pitjor, que en 2015 aprofita de poc si la rendició de comptes es va limitar a les eleccions de l'any 2019. La informació disponible ha de posar-se al servei de models de democràcia que serveixin per a modular la gestió de la cosa pública. No ens confonem. Una democràcia d'enquesta probablement no és viable. Inclús és possible que no fora democràtica. Però hem de ser capaços de que el disposar d'informació sigui un instrument que ens permeta anar més enllà, integrar el ciutadà de manera regular en les nostres decisions, mitjançant processos col·lectius i col·laboratius. La transparència, i acabe, és molt més que un portal ben dissenyat. És una tasca constant al servei d'una determinada manera de concebre allò que és públic. És una nova oportunitat per a la nostra societat. És un moment de celebració de la democràcia. No la deixem passar. Gràcies. No sé si toco parlar ara.